Sí, hola, molt bona tarda, veïns i veïnes. Hem tingut un ple extraordinari el dia d'avui, un ple d'un tema interessant per procediment d'urgència, que és una modificació de l'IBI, que al final ha resultat que hi ha una baixada per primer cop en els últims anys del 2%, que ens han de congratular. A nosaltres, com a grup municipal, no sembla insuficient, haguéssim volgut una baixada més important, però no va estar rebuda la nostra proposta. I diré per què vull una baixada més gran. Perquè si aquí realment hi hagués un programa d'inversions en aquest Ajuntament, donada que hi ha un romanent pressupostari cada any de molts milions d'euros, ja portem 3, hem acumulat quasi 4 milions i mig d'euros de romanent, diria que una de dos, o acometem inversions que el municipi necessita, o rebaixen els impostos. El que no pot és que al final de cada any tinguessin milions i milions de diners que no es gasten, d'alguna manera, que van només a rebaixar deute. Un deute que, de tota manera, hi han de felicitar la gestió també de l'equip municipal, de l'equip de govern, que és cert que s'ha rebaixat el deute viu d'aquest Ajuntament en una quantitat molt important. Jo crec que en aquest moment estaré sobre el voltant del 30, potser una mica més baix i tot, del 30% de sobrepressupostos. És a dir, per a resumir, manquen inversions, o mantenim impostos o baixem més els impostos o fem inversions. Jo apostaria per fer inversions si mantenem una baixada tan minsa del 2% de l'IBI al final. Jo crec que és bo que comencem a plantejar què fem en aquest romanent de tesoreria i seria bo que fiquéssim en marxa un pla econòmic i financer per a cometre enguany i l'any que ve unes inversions que el municipi necessita. Moltes gràcies.